part el context, que de vegades és positiu i de vegades et fa ajudar a afrontar situacions que no són les que esperaves o les expectatives que tenies, però que et fan potser ser millor, no? Fins i tot. Doncs tot i això, tot i el moment, la veritat és que estic fent moltes coses que segurament no tenen molt a veure amb el construir i amb el maó. En aquest cas, amb el tema de construir el maó sí que he estat durant 4 anys a BCR Arquitectes, a les Carreres Romans, i després final darrere de la Força, que ells sí que ja són d'una generació anterior i han pogut construir edificis públics i fer els concursos i habitatges. Però jo, paral·lelament, el que sí que he anat fent són altres tipus de muntatges més efímers, més expositius i intentant fer un altre tipus d'arquitectura esperant poder fer en algun moment, que ja començo, començo a tocar una tecla per començar a crear espais. I aquests són un altre tipus d'espais. Per exemple, aquest del temps del 2010, del 2012, que els últims premis d'arquitectura van tenir una menció, o aquest altre que vam fer el 2010 al Palau Sant Bola, del muntatge de que no girassols que s'escapaven. Aquesta és una manera de començar, o també fer arbres de Nadal per un restaurant. Tot el que sigui crear ambients, crear espais i crear moments. Per altra banda, també hem estat muntant una aula de cooperació al Col·legi d'Arquitectes, des del qual hem estat fent un orfenat per 175 anys al Nepal, i aquí tampoc encara hem tocat cap maó perquè estem esperant la subvenció i la veritat és que la crisi arriba a tots i de totes maneres, i a ells també, però hem estat 20 arquitectes durant un any treballant per fer un orfenat al Nepal. Ha estat una experiència superpositiva, amb la qual hem conegut molta gent. Al Nepal hi ha gent d'Arquitectes Sense Fronteres i que es dediquen més a la cooperació, i amb aquest ha tingut certa repercussió en els mitjans, i amb la que hem arribat a un projecte que estem esperant algun dia no poder materialitzar i poder anar cap al Nepal, segurament aquest octubre-novembre, per construir a sota les Aragosmes aquest orfenat per 375 nens. Però el que us volia venir a explicar és l'exposició He acabat arquitectura i ara què, que ara tenim el Col·legi d'Arquitectes i de la qual he sigut comissària amb en David Albert i amb Amanda Bosch, i a través de la qual he explicat que el col·legi es plantejava cada 4 anys, ara aquesta vegada ja ha sigut de 8 anys, o sigui, de la gent que acabava arquitectura del 2004 fins al 2012, i des del qual he volgut fer la reflexió de què està passant ara amb l'arquitectura, què passarà amb la gent que surt ara i ara què, no? Una mica. Aquest va ser el flyer de presentació, vam inaugurar el 22 de març, vam tenir molt d'èxit, la veritat és que la gent té ganes de fer coses i els arquitectes que estem han estat una mica entre dos aigües de negociar una mica el que volíem, però poder tirar endavant, sobreviure i continuar fent arquitectura d'una altra manera. Vam tenir molt d'èxit i una mica el muntatge va ser col·locar-nos a l'escala del Col·legi d'Arquitectes. El Col·legi d'Arquitectes és un edifici que està a la dreta de la catedral, és un edifici molt emblemàtic i nosaltres no ens vam voler col·locar a la sala d'exposicions, sinó que ens vam voler col·locar a l'escala per omplir-la de vida, perquè contínuament hi va menys gent i vam considerar-nos que els nous col·legiats, aquests nous arquitectes que començaven una altra vegada i entraven a la que havia de ser casa seva, se l'havien de sentir seva i per tant l'havíem d'omplir sobretot de llum i de colors i de vida i que això no és cap de les lamentacions, sinó que seguirem i així ho vam presentar a l'exposició. Aquesta és una mica un muntatge de l'exposició que també ens fem una idea de l'abast. És molt difícil ara també aconseguir patrocinis i subvencions per fer una exposició com aquesta, de la qual estem superorgullosos, i sobretot de la resposta de 70 arquitectes de les comarques de Girona van poder exposar el seu treball final de carrera aquí. La podeu anar a visitar perquè hi serà fins a finals de setembre, principis d'octubre, i la veritat és que al final és acabar recopilant 70 processos creatius amb un resultat. Aquests processos creatius són d'un any, o sigui que
hi ha molta feina darrere aquests plafons. Ja l'hauré d'haver calculat, així és. Ui, ja comencem. Ara al cap d'obra s'acaba fent així per indicar l'inici de l'exposició. Ui, quina pena. Desenderitxo, està ben cridat bé. L'exposició també comptava amb les 70 maquetes i pensareu, tothom guarda la maqueta del projecte final de carrera, doncs sí, perquè és la joia de la corona que t'emportes i que les altres no les llences, però aquestes no. Al final de l'exposició, al final del muntatge del vídeo que veuríeu és com vam acabar forrant els escaladors tota l'escala. Aquesta escala de nit és una llanterna molt xula i la veritat és que ja s'estan plantejant deixar-hi a l'exposició perquè com que no hem ocupat la sala d'exposicions sinó que estem a l'escala, doncs almenys entra i la veritat és que ho estan agraint molt. La sala de maquetes, si us situeu, aquesta sala és espectacular, és la que dona la plaça de la catedral, o sigui, a dalt. Aquesta seria la llum des de l'interior de l'exposició, els panells, amb aquesta transparència, la veritat és que es veia molt bé, i el panell. I en aquest panell ve segurament el projecte que encara no ha acabat i que continuarà, perquè l'exposició ha sigut com a l'inici d'alguna que volem que continuï i que volem que sigui la web de